La Unió Intersectorial i Empresarial del Ripollès té previst cedir fins a 14 ordinadors alumnes de Ripoll. Dues de les computadores ja s'han entregat de manera formal en un acte a la sala Abat Sant Just. Un gest que persegueix avançar cap a una igualtat d'oportunitats i un exemple més de les diverses contribucions que ha protagonitzat la patronal ripollesa des de l'esclat de la pandèmia. En un principi, els esforços es van centrar en aportar mitjans de protecció. I aquests nois i noies que han demostrat que tenen ganes i que són vilatans que s'han d'integrar el més possible en aquí, doncs que a través d'aquests mitjans tinguin aquesta possibilitat d'integració, que és el que volem. Tenir una societat més justa, una societat una mica més feliç i una mica més unida. Les escoles han indicat quins eren els alumnes que tenien més necessitat de disposar d'ordinadors en aquests moments. Reduir la bretxa digital és una de les principals preocupacions de l'Ajuntament de Ripoll en l'àmbit de l'ensenyament. El consistori ripollès s'ha encarregat d'adaptar les computadores cedides per la UIER. L'entrega de la resta s'anirà completant en els propers dies. Perquè la bretxa digital que hi ha, doncs cada vegada sigui més petita, perquè de fet és un mitjà més perquè els alumnes es formin. Tothom ha de tenir les mateixes oportunitats i tothom doncs ha de poder seguir el mateix camí d'aprenentatge. No és la primera sessió d'ordinadors que efectua la UIER en els darrers mesos. Va proporcionar portàtils de manera puntual durant el confinament a tot aquell alumnat que no disposava de mitjans per seguir el curs via telemàtica i així poder-lo completar. Per la seva banda, l'Ajuntament de Ripoll es va encarregar d'assegurar la connectivitat de mig centenar de famílies.